Aquest dimecres es reuniran Artur Mas i Mariano Rajoy a Madrid, una reunió que no té agenda, però que Artur Mas pretén parlar del no convocat encara referèndum sobre la independència. Evidentment, Rajoy no pot admetre que es parli ni que es negociï cap qüestió que sigui matèria de sobirania nacional. Són dos líders que estan sotmesos a sospita de corrupció. Artur Mas amb el tema del Palau de la Música i recentment sabent que el senyor Jordi Pujol ha estat durant 34 anys amagant diners a paraïsos fiscals, i Mariano Rajoy amb els comptes del PP embrutats pel cas Bárcenas. Creiem que són dos líders que no estan en condicions de prometre cap solució, de facilitar als catalans il·lusió, ni amb el resta dels espanyols cap camí que no sigui la mera gestió de les seves pròpies crisis. UPyD, Catalunya, estem perquè es profunditzi definitivament cap a la millora de la democràcia, s'acabi amb la corrupció, i això és que no es parli de matèries que són objecte de la sobirania nacional. Per tant, no admetrem ni permetrem que es negociï ni amb la llengua ni amb el finançament com a matèries d'intercanvi per tal que s'impedeixi aquest referèndum il·legal.